autoritats, senyors, senyores, amics i amigues, benvinguts al Museu de les Ciències Naturals de Barcelona, que avui, aquí a la sala Ramon Margalef, acull la presentació formal de la plataforma Esport al Dia. Un estri que moltes ja coneixeu, però que en qualsevol cas, avui es postula formalment per esdevenir un instrument fonamental en el desenvolupament de la tasca diària. Gràcies a tothom per ser aquí. D'aquesta manera, posarem un gra de sorra més per convertir l'Esport al Dia i el seu community en un pas endavant que permeti al personal tècnic de les entitats esdevenir una veritable comunitat d'intercanvi d'experiències i coneixements. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Barcelona, a través de l'Institut Barcelona Esports i amb el recolzament del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, fa una aposta ferma per facilitar un àmbit comú que possibiliti una xarxa entre tots i totes les persones implicades en el dia a dia de l'esport escolar. D'això va l'acte d'avui, que tindrà una durada aproximada d'una hora i vol ser molt clar, concret i aclaridor. Permeteu-me abans d'entrar en detalls concrets, presentar el senyor regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, David Escudé. Bé, bona tarda. És un dia d'aquells que un té ganes de posar-se i fer 5 cèntims una miqueta de com estem i sobretot de cap on anem i com ho volem fer. Les tres coses a la vegada. Jo crec que el títol d'avui de l'acte, no?, que he volgut expressament volgudament posar fer xarxa des de l'esport, té tot el sentit del món amb el que esteu fent, amb el que volem que es continuï fent i amb el que nosaltres des de l'Institut Barcelona Esports doncs, tenim la voluntat d'ajudar per incrementar, no?, la qualitat de l'esport a la ciutat i que vosaltres, que sou els principals i les principals protagonistes, doncs, evidentment, tingueu totes les facilitats. És un orgull tenir-vos, jo crec, com a referent i com a exemple de coses i de feina ben feta. Un honor ser el regidor d'Esports d'aquesta ciutat, entre altres coses, sobretot, perquè esteu vosaltres també al costat, davant, empenyent i tirant endavant del carro en el pitjor del moment. Moltíssimes gràcies i endavant, que queda molta feina per fer. Hola, bona tarda. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies a tots i a totes per ser avui aquí. Com us ha comentat l'Ari, us vinc a explicar la proposta formativa pel personal tècnic de les vostres entitats, d'entitats homologades. Llavors, abans d'entrar en la qüestió principal, que és el contingut de la formació, de les jornades formatives, el calendari, a qui va dirigit, crec que és important remarcar la importància de la formació continuada. La formació continuada al final ens permet seguir millorant i millorant la qualitat dels nostres entrenaments. Per tant, el que hem de fer és transmetre la importància d'aquesta formació continuada al nostre personal tècnic. Com bé sabeu, nosaltres oferim aquesta formació a través de l'aplicació d'Esport al Dia, que és una aplicació que ens permet, d'entre moltes altres funcionalitats, dissenyar, programar, fer el seguiment d'objectius dels nostres participants. Llavors, la formació que us oferim per aquest curs 21-22 pel personal tècnic de disciplines esportives que ara us comentaré està en relació al disseny de sessions d'entrenament a través d'Esport al Dia. El disseny d'entrenament, les parts de la sessió d'entrenament i com adaptem el nostre entrenament a les situacions del dia a dia. Llavors, aquí va dirigida la formació d'aquest curs 2021-2022. Va dirigida al personal tècnic de 6 disciplines esportives, 3 d'esports col·lectius i 3 d'esports individuals. D'esports col·lectius trobem el futbol, el bàsquet i el voleibol, i d'individuals trobem la gimnàstica artística, rítmica i judo. Aleshores, oferim una formació, el que us volem venir a oferir és una formació en un format híbrid. Què significa un format híbrid? Significa una formació en la que combinem tant sessions presencials com sessions virtuals, tant sincròniques com asincròniques, i també sessions específiques de la vostra disciplina esportiva amb sessions transversals de totes les diferents disciplines esportives a les que oferim formació. Tot això seria un global de les 9 hores de formació que us detallarem per correu electrònic, per tant, tampoc ens hi estendrem molt, simplement saber que us oferim aquest format adequat i adaptat a la situació Covid en la que estem vivint, un format híbrid. Llavors, com us he comentat, treballarem, dirigim aquesta formació a personal tècnic de diferents disciplines esportives i per això hem dissenyat 2 calendaris, el calendari dels esports col·lectius i el calendari dels esports individuals.
Començant amb el calendari dels col·lectius, aquest comença bastant en breus. Donaríem inici el 3 de gener i la proposta formativa pel personal tècnic dels esports col·lectius que us he comentat anteriorment finalitzaria el 26 de febrer. Tant l'inici com el final seria amb una sessió presencial de la vostra disciplina esportiva concreta. Entremig, ja us ho detallarem, però el que us he comentat, sessions virtuals, tasques virtuals relacionades amb l'aplicació d'esport al dia, jornades interdisciplinàries de temes relacionats amb l'esport en general. Vale? Llavors, un cop finalitza el calendari de col·lectius, donaríem pas al calendari dels individuals, que inicia un cop hem finalitzat amb la formació dels col·lectius. Per tant, s'iniciaria el 26 de febrer i finalitzaria l'11 d'abril, amb el mateix funcionament. Una jornada inicial i una jornada final en format presencial de la vostra disciplina esportiva concreta. I entremig, sessions virtuals, tasques d'esport al dia, jornades interdisciplinars, etc. Llavors, com us he comentat, aquesta formació va dirigida al personal tècnic de les vostres entitats homologades. Per tant, nosaltres, evidentment, aquest enllaç, que al qual us podeu inscriure com a personal tècnic fins al 27 de desembre, us en farem difusió per correu. Us farem difusió vosaltres com a participants d'aquest acte. Farem difusió també a les entitats, a personal tècnic que tenim el seu correu electrònic. No obstant, us demanem que vosaltres també feu difusió, que arribi el màxim de gent, perquè al final el que busquem és poder seguir-nos formant, formar-nos junts i aprenent mútuament, que és el que us explicarem després a través d'una nova eina, que és el Community d'Esport al Dia. Llavors, us enviarem tota aquesta informació per correu, us demanem que feu la màxima difusió i també el que us volem proposar és que si teniu personal tècnic no concretament de les disciplines esportives que oferim, però que creieu que aquesta formació els hi pot interessar perquè no tenen formació, perquè no tenen experiència com a tècnics i tècniques, com a entrenadors i entrenadores, també poden assistir a aquesta formació. Ho podeu obrir a tothom qui creieu que pugui estar interessat de les vostres entitats homologades. D'acord? Llavors, us enviarem l'enllaç, us enviarem el calendari, tots els detalls de la formació, però a mode resum, el que busquem és una formació que us ajudi, que ajudi el vostre personal tècnic de les vostres entitats esportives, que els ajudi a dissenyar i a oferir entrenaments potents i de qualitat. Llavors, ja fins aquí, si teniu dubtes, els passem al final de tot i ara dono pas una altra vegada a l'Ari. Moltes gràcies a tots. Estem acostumats a consumir informació, no? I millorar amb aquest consum d'informació. No ens hem d'oblidar on estem i cap a on volem anar, i és que volem donar qualitat real als participants. Estem per això, no? És el nostre objectiu final. Llavors, el que busquem amb això és facilitar aquest aprenentatge, facilitar aquest accés a l'aprenentatge i generar, sobretot, dubtes a el que estem fent. Què és i a qui va dirigit? Pues, bueno, bàsicament és un espai social d'interacció. Cadascú pues, pot visualitzar, ja he donat alguna plataforma que utilitzem avui en dia, com pot ser Instagram o Facebook, i estem acostumats pues, a interactuar, no? A donar likes, a visualitzar. Això el que busca bàsicament és això, no? fer arribar altres metodologies, altres maneres de pensar en format exercici, tangible, a aquestes persones que esteu en el dia a dia. I per altra banda, oferir un entorn d'interacció, de coneixement. Per últim, el tercer punt, quines són les funcionalitats que té aquesta aplicació o aquesta actualització, aquest upgrade dintre d'Esport al Dia. Bàsicament, parlem de 5 aspectes que són importants i que hem vist al vídeo, però bueno, ho detallaré una miqueta, sí? La primera, creació d'exercicis per modalitat. Vale? Fins ara fèiem exercicis i eren pues, bueno, per totes les modalitats esportives. Ara es pot filtrar i es podrà visualitzar exercicis per la nostra modalitat. Compartir contingut amb la comunitat. Sí? És aquesta opció d'aquí, on cada vegada que jo com a usuari generi un nou exercici, un nou coneixement,
podré donar-li aquesta opció per poder fer visible i compartir aquest concepte amb altres persones. Marcat com a favorit, que ja ho hem vist, que seria aquesta opció d'aquí, aquest concepte ens facilitarà que en un moment donat, quan jo com a tècnic o com a coordinador vulgui realitzar això o millorar-ho, podré anar a l'apartat de preferits i poder reutilitzar aquest concepte que altra persona ha volgut compartir amb nosaltres. Rebre m'agrades és un concepte que d'alguna manera és premiar, no? Aquestes persones. És un concepte que ens ajuda també a posicionar, no?, el coneixement. Cercar el contingut, que cercar el contingut és el que hem vist aquí, que ens ajudarà sobretot a buscar informació que necessito en aquell moment. D'alguna manera aquí el que ens generarà és aprendre sobre el desconeixement. Sí? Canviar la nostra mirada, enfocar-nos. Per millorar, torno a un altre cop a agafar la idea de Xesco, de millorar la nostra versió. Aquest espai intentarà buscar això, sí? Donar eines, donar accions que d'alguna manera ens ajudi a millorar la nostra manera de fer, el nostre coneixement, les nostres capacitats. Llavors, sou el canvi, sereu el canvi, d'alguna manera. Gràcies. L'objectiu de la meva xerrada, per si algú encara no s'ha convençut, és doble. Primer, posar en valor la importància de treballar en xarxa. I el segon, la importància de treballar amb l'aplicació. Jo crec que de les meves xerrades es poden treure dues coses principals. Una són idees, segur, us en donaré moltes. Potser les idees que us expliqui no us serveixen massa, però les idees fan pensar. I a mi una idea et porta una altra idea, i barrejada amb dues o tres idees que ja tenies és el desllorigador perquè tu trobis la idea que a tu et serveix. La primera idea és aquest llibre, aquest llibre Sapiens. Aquest llibre té molts aprenentatges, però per mi n'hi ha dos fonamentals que expliquen la importància del treball en xarxa. Val? I és, si hi ha una raó per la qual la humanitat, nosaltres, els éssers humans, homes i dones, dominem el món, dominem la Terra, dominem sobre les altres espècies, perquè gràcies a aquest desenvolupament intel·lectual que poden tenir, s'han especialitzat cadascú en algun aspecte de la societat. I així trobem bombers, trobem policies, trobem gent del servei d'esports, trobem esportistes, trobem enginyers. Cadascú s'ha especialitzat fortament en un aspecte de la societat i sabem viure en xarxa. I si jo ara fos entrenador de base, utilitzaria aquesta aplicació. No es tracta de si la utilitzaràs, perquè el món digital no es tracta de si t'hi passaràs o no t'hi passaràs. Si no t'hi passes, estàs fora. Es tracta de quan t'hi passaràs. Si no ho esteu fent, aneu super tard. Si entre tots no ens enriquim i fem pujar el nivell de l'entrenament i del rendiment de l'handbol i guanyem Champions, quan guanyem Champions vindran les teles, vindran els diners i tots podrem viure de l'handbol. Però si no guanyem, no vindran. Compartir, a més, és una gran eina d'aprenentatge, perquè tu només pots explicar allò que saps. Per això és una gran, la col·laboració és una gran manera d'autoaprenentatge individual. És que l'objectiu en aquestes edats és formar, no és guanyar. El poder compartir en xarxa, sisplau, si voleu ser bons, ja és que no només sigui per formar els vostres esportistes, sinó que també és el nostre objectiu, que és formar-nos i créixer. Doncs això era tota la meva part. Espero haver-vos donat moltíssimes idees i inspiració, sobretot, perquè al final són les històries que us puc jo posar la mà al foc, perquè són històries que m'ha passat a mi, a la meva família o a la gent que més conec. Moltes gràcies. Gràcies, Xesco. Moltes gràcies. Doncs fins aquí arribem. Val? No ens agradaria concloure aquest acte sense agrair al Museu de Ciències Naturals la possibilitat de ser aquí. Gràcies a vosaltres també per la vostra tasca, i qualsevol dubte, qualsevol aclariment, estem a la vostra disposició. Bona tarda i bones festes. Gràcies.